Satnam. Us volia compartir una comunicació celestial que he creat. És la del mantra Panch Sabat, el del Satanama. Panch és 5, Sabat és els primordials, són els 5 sons primordials, el Satanama, les els 5 sons primordials, i té el seu nat, el nat del Satanama seria el Satnam. Llavors, el significat que tenen aquestes 5 síl·labes seria Sa, el naixement, el cosmos, l'inici. El Ta seria la vida, l'existència. Na seria la mort, al final del cicle, on hi ha la transformació. I Ma seria el renaixement. Llavors, els efectes que té aquesta comunicació celestial dins teu quan la realitzes és d'ajudar-te a comprendre el cicle natural de la vida, el cicle evolutiu de tot el que existeix en l'existència. No hi ha res que sigui absolutament permanent, absolutament res. Tot canvia, més lenta o més ràpidament, però res es manté sempre igual. Qualsevol cosa que ens succeeix canvia. Qualsevol situació no és per sempre. Qualsevol emoció, sigui de tristesa, sigui d'alegria, no es manté, sempre canvia. Llavors és un mantra que ajuda molt a desaferrar-se, al desaferrament, tant sigui per coses materials com a addiccions que pugueu tenir, com a persones. A vegades també ens aferrem a les persones, no? I a mi particularment ha sigut una comunicació celestial que m'ha ajudat a comprendre, m'ha donat molta pau quan te n'adones que és així, que tot no mor, no és, i torna a aparèixer una altra cosa, no? Jo, en el meu cas, sé que aquí, quan ens morim, no s'acaba tot, i llavors aquest mantra m'ha ajudat a integrar-ho, a experimentar-ho. Quan es realitza el mantra del Satanama, normalment es sol fer en 5 fases. Una primera fase on es canta en veu alta, una segona fase on es xiu-xiueja, una tercera fase on es canta mentalment, internament, una quarta fase que es torna a fer el xiu-xiueig i una cinquena fase que es torna a cantar en veu alta. Cadascuna de les parts tenen la mateixa durada, excepte la del silenci, que té la doble durada, perquè hi ha el silenci que ve de la primera part i el silenci de l'inici de la segona part. El silenci és l'amor, llavors sempre, com essent amb aquest mantra, tot té un principi, un final, però us adonareu que dins de cada cicle hi ha 1000 cicles i dins de cada petit cicle d'aquests hi ha 1000 cicles més. Llavors, els moviments que jo he sentit crear són, en la primera fase, fent els mudras com es fan sempre, el Sa, polze amb índex, Ta, dit del mig, dit cor amb polze, Sa, Ta, Na, el Na, el dit anular amb el polze, i el Ma, el dit manovell, el dit petit, amb el polze, però el situem aquí sobre dels nostres genolls, estan asseguts en posició fàcil, i llavors combinem aquests mudras de les mans amb el moviment del nostre tronc, realitzant girs sufís, cantant el Sa, aquí al davant, obrint bé el nostre pit, amb el punt del malic ben activat, Sa, Ta, anant cap a aquest costat, Na, Ma. I una altra vegada aquí, Sa, Ta, Na, Ma. Fixeu-vos que el Sa, que és el naixement, és on obrim el cor, on ens expandim. El Na és la vida, és l'existència, i tota vida, tota existència, des del moment que naixem, ja vas cap a l'amor, no? Llavors ja anem cap a la baixada. Sa, Ta, Na és la mort, aquí amb el cap caigut, la pelvis cap enrere, amb retroversió pèlvica, cap al silenci, i el Ma és el renaixement. Per tant, hem de tornar a activar el nostre malic, inhalar i obrir de nou el nostre cor cap al Ta, cap al naixement, cap a l'inici, no? Al cosmos. Llavors, en el silenci també realitzarem en la primera fase i en la tercera fase, la primera part del silenci,
realitzarem aquest moviment del gir sufí. Llavors, jo us convido en el moment del silenci que aquí inhaleu i aquí comenceu a exhalar el ta i el na exhalant i el ma comencem a inhalar i inhalem al màxim en el ta. Sí? Inhalem, exhalem del tot, deixem morir la nostra respiració i tornem a inhalar, tornem a entrar aquest oxigen i inhalem al màxim i comença de nou la decadència. Llavors, en la segona fase, en la de xiu-xiuejos, en la segona fase i quarta fase de xiu-xiuejos, els moviments que realitzarem seguirem amb els mudres dels dits, però el sa el farem aquí a la nostra coroneta, mirant cap al cel, sa, ta, girarem les mans i les portarem en el cor, sa, ta, na, a baix de tot, a primer chakra, sa, ta, na, ma, una altra vegada al cor. Sí? Fent aquest moviment amb les mans, aquí, aquí, aquí i aquí. Sa, ta, na, ma. I fixeu-vos que també faig un moviment, aquí és expansió màxima del nostre pit, elevant el nostre cap, sa, ta. Comencem a bascular la nostra pelvis enrere, només un xic, i deixem caure una mica el cap. Na, ara sí, rendició, la mort. Ma, tornem a activar el nostre malic, tornem a activar per obrir-nos amb el nostre renaixement. Sí? I quan ens trobem en la segona fase, en la tercera fase, en la segona part del silenci, el que farem serà canviar el gir. Estàvem fent el gir cap a la nostra esquerra. Llavors, quan sentim el clink, perquè he marcat la cançó amb els clinks cada vegada que hem de canviar de moviment, quan sentim el clink el que farem serà canviar el sentit de la rotació del gir sufí. En comptes de girar cap a la nostra esquerra, girarem cap a la nostra dreta. Per què això? Quan fem girs sufís cap a la nostra esquerra, el que estem fent és despertar l'energia kundalini del terra cap al cel. I en canvi, quan canviem de direcció, quan ho fem cap a la nostra dreta, el que fem és descendir l'energia kundalini del cel cap a la terra. Llavors, a mi també he sentit que aquest moviment de pujada i baixada forma part del mateix cicle, no? Del mateix satanama. Per això, en la primera part, és a dir, en la primera fase i la primera part de la tercera fase del silenci, fem el gir sufí cap a la nostra esquerra i quan arribem a la mort absoluta, que és quan acaba la tercera part, la primera part del silenci, que és la tercera fase, canviem el sentit per tornar a renéixer. I després, a l'última fase, la cinquena fase, que torna a ser el cant en veu alta, seguim amb el gir sufí cap a la nostra dreta, que és cap on anàvem. Sí? Doncs, si voleu, comencem. Retireu els vostres glutis per tal que els isquions estiguin ben en contacte amb la terra. Posem les mans sobre els genolls amb els palmells mirant cap al cel per poder fer els mudres. I aquí tanquem els ulls.
Inhala, sosté la respiració i aplica molt avant. Exhala. I mantén-te per uns instants en aquesta posició, sentint l'efecte d'aquesta comunicació celestial dins teu. Espero que us ajudi i que la practiqueu. Satnam.